Poesia contra cultura a Barcelona és una antologia de 18 poetes desapareguts que una mica està ambientada als anys 70-80. Ho vaig trobar allà. És com un auca. És un auca. Cada poeta és un món, però el context general és el final de la dictadura, encara amb penes de mort, una generació jove que es revela a través de les seves armes, que en aquest cas són la creativitat. La pintura, la poesia, la música, la pròpia idea de l'anarquia i també les drogues. Quan Satan, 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 t'estimo, testimoni, tastet de xinximoni, testament del meu dimoni, escafandre en el líquid amniòtic. Això ho repartien pels bars, era gratuït. Cada capítol, que és, cada capítol és un poeta, sempre amb la poesia. En si és com una petita novel·la o un conte, perquè té un principi i un final i un desenvolupament, amb els poemes pel mig. L'objectiu del llibre era intentar plasmar unes obres molt breus, absolutament desconegudes o impublicades, inèdites, que donés una mica l'abast de la importància d'aquests homes. Mamá, no dejes que me coja el muermo. Mira que el muermo es negro y muy feo. Me voy a cagar en el muermo. Mira que el muermo es negro y muy feo. Que no me quites todo el negro. Mira que el negro es negro y muy feo.